Bé, per nosaltres la pregunta és on és el canvi? On és el canvi? Fa 8 mesos que l'esperem, el volem, el compartim, però no l'acabem de veure. I no l'acabem de veure perquè no ens acaben de convèncer. Al nostre entendre falta allò que nosaltres interpretem com a projecte, que és allò que passa per programar, calendaritzar, quantificar, localitzar. I és en la concreció i és en el contingut que ens podran convèncer. A Barcelona hem de combatre les injustícies, hem d'erradicar la pobresa, evidentment que ho hem de fer. La diagnosi és compartida, però aleshores tenim potser problemes a l'hora d'aplicar les solucions i de com les apliquem i de com concretem aquesta aplicació, aquest projecte del qual parlàvem. Nosaltres el que volem no és continuar parlant de dues ciutats, no volem continuar parlant de pobresa, no volem continuar parlant de desigualtats, no volem una ciutat partida, volem tot el contrari. Volem una sola ciutat en qualitat, en benestar, en prosperitat, en convivència. Aquesta és la ciutat que volem. I per tant, precisament, com que volem deixar de parlar de la ciutat que no volem, doncs ens agradaria compartir encara més aquests objectius a través de la concreció del seu projecte. És el que els demanem i els estem demanant des de fa ja uns quants mesos. Però volem el quan, volem el com, volem el on, volem el quant. Quantificar, calendaritzar, prioritzar, programar. El més difícil és fer com va fer Roosevelt, que no és dir allà on volem anar, perquè amb això jo crec que ens podem posar d'acord sense gaires problemes. El més difícil és dir com ho volem fer, i és en el com que hi ha segurament les diferències, és en el com que hi ha els colors, i és en el com precisament, com que hi ha diferències i discrepàncies, és on cal posar-se d'acord. D'això nosaltres en diem projecte, i en el govern actual ens falta conèixer-lo. I on volem anar a parar? Doncs a un lloc que segurament compartim bastant. Nosaltres volem que Barcelona sigui una capital, evidentment, senyor Trias, capital, i volem que sigui capital de la justícia social, capital de la convivència, capital del talent, capital també de la prosperitat, perquè sense una cosa difícilment tindrem l'altra o les altres. Perquè jo crec que aquí hem de deixar de parlar de partits, de nous partits, antics partits, de campanyes electorals, hem de deixar de parlar del passat i ens hem de centrar en la ciutat, perquè llavors podrem créixer. I Barcelona creixerà amb nosaltres, segur, segur. Ciutat, ciutat, ciutat. Projecte, projecte, projecte. Trobem la saviesa i el coneixement per fer-ho. Trobem-la. Això és el que ens donarà força. I més que cara enfora, força cara endins. I com deia l'admirat Enrique Mujica, si tens força interior, no pots perdre mai. Mai. No perdràs mai. Gràcies.